És l'Alexia Putellas, 19 anys, futbolista i, com tant d'altres joves catalanes, pendents de l'ordinador per saber si ha superat les proves de la selectivitat. La facultat pública d'ESADE espera aquesta esportista nascuda a Mollet del Vallès i que des del seu extraordinari gol a la final de la Copa de la Reina ja ha rebut a YouTube més d'un milió de visites. Està i no ha de ser gens fàcil amb els peus a terra, tot i la notorietat dels últims dies. Bueno, sí que sóc conscient que ha tingut un boom el meu gol, no? Però més que a nivell individual jo m'alegro de tot això perquè, bueno, ara, no sé, totes aquestes visites que hi ha en el YouTube, tot això han servit perquè a lo millor ja guanyi un tant per cent més al futbol femení en quant a espectadors, no? Això és el que m'alegra a mi en veritat i, bueno, respecte a nivell individual, sóc molt conscient del que hi ha i que jo no podré viure d'aquest gol ni ara, ni demà, ni dintre 10 anys. Jo tinc que seguir treballant. Bueno, sí que en el Twitter, tot això, sí que et diuen més coses, no? Però jo vaig pel carrer i a mi ningú em coneix. I res, vaig veure com la central es passava frenada i la meva intenció era frenar per esperar que la meva companya es arribés, no. I vaig veure que es passava frenada i llavors vaig dir, bueno, doncs continuo jo. I res, vaig poder finalitzar i gol. Demana Alexia recolzament per posar el futbol femení català i espanyol en el camí d'altres països europeus, com Alemanya, Holanda, Suècia i Anglaterra. S'hauria de canviar diverses coses i respecte a la mentalitat de la societat i coses així, però bueno, a poc a poc anem fent i cada cop hi ha més seguidors. Però per assolir aquesta fita, Alexia sap que ha de canviar la mentalitat cap a les noies futbolistes. Potser és la feina més difícil que té hores d'ara. I bueno, sí que hi ha encara uns quants estereotips que faran una mica que la dona jugui al futbol. Diria que respecto a la seva opinió, això per començar, però els invitaria a que vagin un partit de futbol femení i llavors un cop d'allà, a partir d'això ja que decideixi si el futbol diu que no és futbol, ni femení, ni coses així. Jo els invitaria a veure un i després està la seva opció d'agradar-li o no. Ja està.